Amb aquesta nova parada d'autobús, el centenar d'alumnes dels graus d'aqüicultura i control ambiental de l'Institut dels Alfacs de la Ràpita ja tenen una opció de transport públic per anar a classe. El centre es troba al complex de l'Irta, a més de 8 quilòmetres de la població i en ple delta de l'Ebre. Era molt complicat quan les famílies venien a matricular els seus fills i quan te preguntaven com arribarem allí baix. Era complicat dir que s'havien de buscar una mica la vida o un transport dels alumnes de cicle formatiu de grau superior o les mateixes famílies que els portessin. Penso que des del 2005 que tant l'Ajuntament, Consell Comarcal i Serveis Territorials hem intentat per tots els mitjans obtenir un tipus de transport públic que s'adaptés a les necessitats de l'Institut. Finalment ho hem aconseguit. Una vegada consolidada aquesta línia, també hem de pensar que hi tenim més de 100 treballadors a l'IRTA, que alguns tampoc disposen de vehicle, que no poden conduir, i qui sap si en un futur podríem ampliar els horaris per donar també servei a aquesta gent. A l'inici del curs també es va millorar la mobilitat pels estudiants del sud del Montsià, amb una línia entre la Sénia, Ulldecona i Alcanar. I aviat es sumarà una nova connexió entre Santa Bàrbara, La Galera i Godall. I no hem de perdre de vista tampoc que durant el 2017 hem creat la taula mobilitat. Aquesta és una taula mobilitat que ja ha arrencat, que està funcionant, que ha fet ja els primers encàrrecs i que té per objectiu doncs, elaborar el pla director de mobilitat de les Terres de l'Ebre. Ara bé, el que no podíem fer era esperar-nos. Hi havia necessitats, sobretot del Montsià, podríem dir que era la comarca més oblidada per part de l'administració del país, i amb aquestes mesures els hem posat al dia. Aquesta millora ha estat possible modificant la línia regular que uneix Poblenou del Delta amb Amposta i la Ràpita. A partir del 8 de gener farà dues parades a l'Escola d'Aqüicultura a les 7:50 i a les 2:20, coincidint amb els horaris d'entrada i sortida de les classes. Serà vàlida la targeta T10-120, que té un cost d'1 euro per viatge.